Vivim en un món en transformació constant. I al Port de Barcelona s'avança als canvis. Fent realitat un port més sostenible, liderant la transició energètica. Un port al capdavant de la innovació per avançar-se al futur. Un port obert a la ciutat, amb nous espais per tothom. La comunitat portuària de Barcelona segueix treballant per ser part d'aquesta transformació. Perquè el Port de Barcelona és la suma de molts esforços. Una infraestructura viva que s'adapta a allò que està per venir. Un port que és molt més que un port. Port de Barcelona. Som part del canvi.